Soc Alba Serra, a la quarta generació d'un negoci familiar de restaurant i hotel, l'Hotel Terradets i Restaurant del Llac. Geoparc per mi és una entitat que engloba tota la riquesa turística que tenim al territori, ho reuneix en un sol canal que va més enllà dels límits geogràfics. Per mi aquest territori és el lloc on he nascut, viscut i he decidit quedar-m'hi. Ens sentim molt orgullosos de tot el que tenim en aquesta comarca, per això ens agrada compartir-ho i mostrar tota la diversitat d'activitat i gastronomia amb petits productors que estan sorgint cada dia. El gaudir també dels nostres paisatges. Terradets també som Geoparc.